això que té la recerca, que alhora que respon les teves preguntes, doncs te'n genera unes de noves, no? I et fa estar contínuament avançant. En la meva recerca, sempre que puc, adopto la perspectiva de gènere perquè entenc que ens ajuda a comprendre els processos socials i demogràfics d'una manera més completa. Bueno, va ser quan vaig decidir dedicar-me a la investigació i en temes de demografia, perquè crec que és un tema que afecta directament al benestar de les persones, no? Un dia vaig decidir que em faria investigadora perquè vaig creure que entenent el passat podríem entendre el present i projectar-lo cap al futur. El trabajo del científico me ha dado mucha satisfacción porque puedes contribuir con un pequeño grano de arena al avance de la sociedad. Malgrat la realitat supera la ficció moltes vegades, la recerca m'ha ensenyat que amb constància i perseverança tot arriba. La meva vessant investigadora va començar quan era nena, perquè tant el meu pare com la meva mare, quan feia segons quines preguntes, em deien pensa. Això no n'hi ha prou per fer una investigadora, però sí per fer una pensadora. És a dir, algú que creu que pensant, reflexionant, cercant més informació, acabarà trobant respostes a les preguntes que es plantegen.